Creo que Amina se siente tan avergonzada porque yo he hecho que se sienta así. Y lo cierto es, Amina, Noor. que soy mala. Lo siento. Eres genial. ¿Qué estás diciendo? No, soy mala persona. ¡Tuve sexo! Jo t'estimo. I jo a tu. Prou, només vull ajudar-te. Pateixo per tu. Jo no sóc ta germana. La Grace va fugir darrere d'un noi i no l'he tornada a veure i tu ets igual. Ei, espera. Necessito una cosa. Una mica. Va, que demà tenim una cita, oi? O sigui que ja ens coneixem. No siguis així. La Batilda és molt tibada i davant d'ella exigeix que es respecti sempre l'etiqueta. Una salutació per aquí, una reverència per allà. Gracias a ti, Jim, he descubierto algo. Mi libertad. Todos me ven como alguien frágil. Tú nunca me has visto así. No lo entiendo. Lo sé. Quiero que la gente me escuche. Wakala Tatsakanga. Què has dit? És un proverbi xinès. Més o menys vol dir que estava furiosa per no tenir sabates fins que vaig poder conèixer un home que no tenia peus. I em vaig reconciliar amb la meva sort. Molt concís, el xinès. Depèn. Em prens el pèl? No, per què? Sí, perquè me l'acabes de colar del tot. No, t'ho juro. Volia arrossegar-la a un búnquer. He pensat que seria allà i que ningú li buscaria. Què pensaves fer? Derrotar-lo. Perquè no li fes més mal a la Daniana. I come home in the morning light. My mother said, when you gonna live your life right? Oh, mother dear, we're not the fortunate ones. And girls, they wanna have fun. And oh, girls just wanna have fun.